La austeridad y la gran ofensiva del capitalismo se está también portant endavant molts anys de defensa de políticas ambientales. Y la primera de las políticas es lluitar contra el cambio climático. No estem d'acord en cómo se han desenvolupat los objetivos climáticos de la Unión Europea en los darrers anys y volem d'aquí al 2030 uns objetivos ambiciosos que passin per un 60% de reducció de emissions, un 45% d'aposta per les renovables y un 40% d'estalvi energètic. Això és fonamental si volem preservar el planeta de la catàstrofe climàtica. Però també hem d'impedir que se segueixin produint agressions al territori en projectes que en aquests moments estan sobre la taula i que són un autèntic atemptat contra el medi ambient, el trasbassament de l'Ebre, la llei de costes d'àrees Cañete o també d'una forma molt important el projecte BCN World, que suposa una autèntica agressió al territori. Lluitarem contra això també des de la Unió Europea, volem que hi hagi acció per impedir aquest tipus de projectes. I finalment, totes les qüestions que tenen a veure amb l'accés universal a determinats béns comuns com l'aigua, com l'electricitat, en aquests moments molts conciutadans de la Unió Europea no tenen accés al que són serveis bàsics humans i lluitarem perquè la Unió Europea desenvolupi legislació per protegir l'accés en aquests serveis fonamentals per a la ciutadania europea.